Espérate, que es el móvil para que se ponga la pregunta. Esto sé cuál es. Hola, som la Natàlia. La Sandra. I jo soc el Pedro Ezcurra. I anem a entrevistar-lo. Me he quedado en blanco. A ver. Vale, y aún, vale. Olvídate la cámara. Olvídate la cámara. Tú mírame a mí. Hablo yo, si quieres, al principio. I de tant en tant a la càmera. I com si o parles amb ella o parles amb ella. Però torna a arrencar, va. Ya lo digo yo. No, decimos que venimos del estadio. Tú di eso y yo digo porque lo digo. Tú los ojos mira aquí, pero mira la cámara. Y después mira a tu compañera, miras a mí, que bien. Vale. Hola, som la Natàlia. La Sandra. Jo sóc el Pedro Ezcurra. I avui l'entrevistarem. Hem vingut aquí per parlar de la seva vida i de què tracta el seu llibre i de la seva immigració. D'on vens tu, Pedro? Bueno, jo vinc d'una vida molt llarga. Ja m'heu fet la foto del carnet d'identitat, per tant no us vull dir l'edat que tinc, però la podeu calcular. Jo vinc de família del nord d'Espanya, que va migrar relativament als anys 1920 per instal·lar al Prat de Llobregat la fàbrica de la papelera espanyola. Què és el que més t'agrada de viure a la plaça? Home, de viure a la plaça és que em recorda la meva infantesa i la meva joventut, perquè jo sempre he viscut a la plaça. Jo he tingut 3 domicilis i sempre els 3 domicilis han estat a la plaça. I per tant, la plaça és com el meu pati. Què és el que més t'agrada del Prat? Home, el que més m'agrada del Prat és la varietat de la gent que hi ha. Perquè per causa de la immigració, avui el Prat és un món de sorpreses, perquè cada vegada som més gent diversa, diferent, i amb cultures diferents, i això, en certa manera, la fa atractiva. I tu estàs agraït de vindre aquí al Prat? És que jo no he vingut, jo he nascut al Prat. Els que van venir van ser els meus pares, que van venir amb els seus avis. O sigui, jo soc migrant de tercera generació, però tinc de base la cultura basca i navarra, perquè els meus pares eren navarresos i la meva mare era guipuscoana. Tornaries a viatjar a Navarra? Jo he tornat moltes vegades a Navarra, perquè és la segona pàtria. I ara ja no tant, però a mi quan vaig a aquestes terres em sento que estic com a casa meva. Com es titula el teu llibre? El meu llibre és El Prat i otros mundos. I aquí faig un homenatge a les 3 dones que han format la meva vida. La meva àvia, la meva mare, que és aquesta, la Candy, i la meva senyora, que avui no està aquí, no ha pogut estar aquí, que també són les 3 dones que han fet que sigui possible arribar a l'edat que he arribat. Tens alguna afició? Moltes. La primera és viure. Avui, aquest matí, encara he estat jugant a tenis. Jo he sigut regatista de patir a vela al Prat durant 20 anys. I també, fins als anys 80, fins que vaig fer els 81 anys, vaig ser esquiador. O sigui que jo tinc tots els capricis del món. El que passa que ara l'edat em fa que ja no pugui fer-ne ni la meitat del que I tu feia. feies molt esport? Perdó? Que si feies molt esport, tu? Sí, clar, he fet vela, he fet esquí, faig tenis, també m'agrada la pesca de riu, o sigui, totes les aficions, totes m'agraden. El que passa que ara ja cada vegada les puc fer menys. Hi ha alguna cosa que no t'agradi del Prat? Sí, és que ens tracten a tots com si fóssim iguals, quan realment no som iguals. I estem enfocant la cultura només per a un sector de públic, i el Prat s'està tornant molt uniforme. La cultura s'empobreix si és uniforme. I el Prat avui, perquè sigui un poble alegre i divertit, ha de ser molt més divers. Però la política cultural té que ser també diversificada. I això és el que no m'agrada del Prat. Tens alguna anècdota que ens puguis explicar, graciosa o De interessant? quan vivies a Navarra, o quan anaves a Navarra?
Bueno, quan anava a Navarra no tant, sí que al llibre explico moltes anècdotes i algunes de Navarra molt interessants. Potser la primera nòvia que vaig tenir va ser una navarresa que en un viatge que vaig fer jo amb 16-17 anys ja volia marxar de Navarra i em va demanar per ser nòvia. Però jo vaig fugir corrents, per si cas, no? Però anècdotes moltes. D'aquí al Prat, infinites, moltes. Hi ha alguna d'aquí al Prat que tinguis que diguis tu me'n recordaré tota la vida d'això? Home, doncs en tinc tantes, però bueno, aquí tinc una anècdota molt maca que és del dia del 23F, que són coses divertides, encara que aquell moment va ser un moment trist, o tinc situacions de balls de l'embalat a la festa major, que llavors es posaven de 21 botó amb corbata i quan tens una vida tan llarga, així de cop no sabria dir una, no? I tens alguna tradició del Prat o... Una altra? Alguna tradició que t'agradi o... No, és que el problema que tinc jo és que, i molta gent del Prat, és que no se'n dona compte del que ha crescut el Prat. No és el mateix aquest barri d'aquí que els barris nous que estan muntant ara a la part sud del Prat, o la zona de la Marina, o la zona de l'11 de setembre al Remolà. Segons les gleves migratòries, el Prat s'ha fet gran i cada barri té la seva personalitat. Però jo considero que els tractem massa iguals. Aquesta és la part vella del Prat, el Prat antic, i aquí hi ha l'església, aquí hi ha l'Ajuntament, però clar, aquí la gent que viu aquí és gent molt gran, són cases baixes, els comerços tenen poca tirada perquè hi ha pocs habitants. I llavors és un problema que té aquest poble que s'està envellint la part vella i només creix cap a la banda de l'aeroport. I ara t'agradaria canviar de casa a un altre lloc? No, home, no, jo em vull morir aquí. Sí, home, sí, si estic a gust. No estaria a gust aquí, amb aquest sol. Què més vull buscar? Bueno, Pedro, doncs hasta aquí l'entrevista i gràcies per al teu tracte. Bueno, i gràcies a tu i al vostre professor, el Joan Puigmalet, que és molt amic meu i que té molt d'interès en que sortigueu unes bones cineastes o unes bones guionistes, que no cal fer cine. El guió, que és la manera de fer un llibre, si hi ha un bon guió, surt una bona pel·lícula. Si no tenim guió, difícilment farem una bona pel·lícula. Gràcies per la visita. I per res. Vinga, ara mireu, hi ha una cosa que us ensenyaré. Veniu, és 4 minuts. Veniu.